Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gont. Jo soc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. No estic morta, sé que he tardat, crec que alguna setmana de més de quan he tardat, i us demano disculpes, no he tingut d'esperar molt més, però bueno, primer de tot volia dir que este vídeo li dedique a un company de feina, Ian, que porta setmanes demanant que quan hi haurà un nou vídeo, però no s'ha indignat a veure el vídeo de 44 minuts del Festival 42. De tot feia. Ok, però vull anar a parlar de El món resplendent, o El món lluminós, com l'han traduït a l'editorial Siruela. Abans de res, volia explicar-vos un poc com vaig arribar jo a este llibre, perquè bàsicament El món resplendent és el motiu per el qual em vaig decidir perquè El món resplendent és el principal motiu per el qual jo em vaig subscriure a Duna Llibres. Llavors direu, Roser, com has d'arribar a esta utopia feminista de l'any 1666? Doncs mireu, jo estava llegint-me l'edició il·lustrada del conte de les línies salvajes d'Ursula K. Le Guin. Sí, sempre fique a Ursula K. Le Guin als meus vídeos. És un do que tinc. La qüestió és que al final del llibre hi havia com un assaig, un article, un assaig més o menys, sobre feminisme i ciència-ficció, que és de fet l'article o l'assaig que em va portar a fer el vídeo de feminisme i ciència-ficció, que us el deixo enllaçat ahí. És que m'agrada molt com va quedant, sempre que puc enllaçar. I allà ja es comentava que una de les primeres, no, de fet la primera utopia feminista escrita per una dona va ser Un món resplendent de Margaret Cavendish. I jo vaig pensar, buah, o sea, necessito llegir este llibre, va quedar tantíssima, o sigui, és que del 1666. 1666. Però bueno, no sé si vaig arribar a buscar, perquè crec que diuen ja que s'ha descatalogada, bueno, que no. I després més tard també, crec que va ser el llibre de Hijas del Futuro, també un llibre recomanadíssim, també el demanaven. I llavors, clar, quan Duna Llibres va anunciar que l'anaven a publicar en català, jo vaig dir, aquest llibre ha de ser meu. I bueno, pues ja per fi el van publicar, me l'he llegit i si vinguem a parlar-vos-en, ja fa unes setmanes que me'l vaig llegir, que me'l vaig acabar, però no he tingut temps de gravar el vídeo, però bueno, vull venir a solucionar-ho. Llavors, començarem parlant de l'autora Margaret Lucas Cavendish. Va néixer l'any 1623 i va morir l'any 1673 a sa casa als 50 anys, una mort sobtada. Va néixer i va morir a Anglaterra, tot i que durant part de la seva vida va viure a l'estranger, sobretot a França, quan va fugir durant la Guerra Civil anglesa. Ella era aristòcrata, de família aristòcrata, rica, per tant va tenir la facilitat de criar-se amb un rerefons molt fàcil. Li van donar tutors privats, va poder estudiar i de fet va fugir a França acompanyant la reina d'Anglaterra com a seva dama d'honor i durant l'estança a França va conèixer el que seria el seu marit, William Cavendish, futur primer duc de Newcastle. Ella, per tant, va ser la primera duquessa de Newcastle. A més, el seu marit també era científic. Durant la seva època a França i més tard també, va participar en debats i tertúlies on hi havia, entre d'altres, Thomas Hobbes o René Descartes. És a dir, ella coneixia i estava a la part amb grans pensadors i filòsofs de l'època. I és que ella, a més d'escriptora, va ser científica i filòsofa, malgrat que no se la van prendre mai molt seriosament pel fet de ser una dona. Quan l'any 1666 ella va publicar Un món resplendent, va ser molt criticada perquè, segons la societat de l'època, una dona no hauria de dedicar-se al mateix que els homes. Aquesta obra, entre altres coses, és molt important perquè va ser la primera obra publicada i signada per una dona en tota Europa, a més de ser la primera utopia feminista. Malgrat les dificultats que va tenir per publicar com a dona i malgrat la seva curta vida, va arribar a publicar 23 obres, entre les quals hi havia poemes, assaigs, relats, assaigs científics, novel·les i obres de teatre. Entre les seves obres sobretot destaca que les seves protagonistes sempre eren dones, eren protagonistes i heroïnes femenines. Eren protagonistes i heroïnes femenines. I és el que també veurem, com ara comentarem, al llibre Un món resplendent. Per últim, i com a colofó final, va ser la primera dona admesa a la Royal Society de Londres. Ara sí, ja parlem més concretament d'aquest llibre, Un món resplendent o Un món lluminós. Com ja vos he dit, va estar escrit l'any 1666, originalment en anglès, òbviament perquè ja era anglesa. Què és aquest llibre? És una cosa estranya.
no us ho mentiré. Quan el va publicar Cavendish, el va publicar com a complement a una obra seva, a un assaig, concretament a l'assaig Observation upon Experimental Philosophy. Segons diu en un dels preludis que podem trobar en esta edició, el que veiem així són les mateixes idees que aquest assaig, però convertides en una obra de ficció. És a dir, totes aquelles idees filosòfiques que ella explica i argumenta al seu assaig filosòfic, així també les utilitza, també les presenta, però en un format de relat o fins i tot diria de fàbula. La història en si tracta que un dia una dama virtuosa va ser segrestada per un comerciant que la va portar cap al Pol Nord. I resulta que al Pol Nord hi ha un passatge secret que porta a un món diferent al nostre, en aquest cas al món resplendent. Durant la travessia, tots aquests homes van morir, segons diuen, per haver segrestat, mentre que ella va sobreviure i la van rescatar els habitants d'aquell món. Els habitants d'aquell món eren animals antropomòrfics, una sèrie d'animals que podien parlar, que tenien coneixement, i la van portar davant de l'emperador, que se'n va enamorar d'ella i la va fer la seva emperadriu. Tot al llarg de la història se'ns presenta este món on no hi ha guerra, és un món en pau, és un món on es parlen una llengua, on hi ha una religió i un únic déu, i on hi ha molt poques lleis per evitar justament les guerres innecessàries. Llavors la història comença amb l'emperadriu intentant descobrir un poc o entendre aquell nou món que se'ns presenta com una utopia en comparació al nostre món, en molts aspectes, no? Veiem que tota l'estona la protagonista, l'emperadriu que se li diu, compara aquesta utopia amb el seu món i veu tot el que li falta per recórrer al món del qual prové, que és el nostre món. Més endavant anem descobrint altres personatges o altres éssers d'aquest món, com serien els esperits, que l'ajuden a entendre elements molt més filosòfics, com seria Déu, la creació del món, elements bíblics, i arriba un moment en què ja decideix escriure una càbala. Vaig haver de buscar què volia dir càbala, perquè no ho sabia. I llavors li recomanen que porti l'esperit de la duquessa de Newcastle per a que l'ajudi a escriure esta càbala, no? Finalment decideix que descobreix que hi ha una gran guerra al seu món i decideix ajudar al seu país i bueno, n'hi ha una part com més final i és que de fet el llibre està dividit com en 3 parts que ella també descriu al principi de l'obra. I què dir-vos d'esta obra en general? Primera, que és una obra molt interessant i molt curiosa, però també dir-vos que no és una obra per a tot el món. No és una obra fàcil de llegir, no és una història de ciència-ficció com a l'ús, diguem, no? No és una història d'aventures, ni és una història de reflexió o de potser soft science fiction com les obres més d'Ursula K. Le Guin. És una obra filosòfica. Això és molt important, crec que ho tenim molt en compte. A mi, de fet, em va recordar molt a aquest llibre, que és El regreso del peregrino, de C.S. Lewis. És un llibre raríssim també, però també és un llibre filosòfic. De fet, el subtítol del llibre es diu El regreso del peregrino, una apología alegórica del cristianismo, la razón y el romanticismo. Però el to de la narració, el to del relat i les alegories que es troben tant al llibre de Cavendish com al llibre de C.S. Lewis a mi m'han recordat molt. És una història que a mi em sona el to de la història a mi em sona molt com una fàbula, com a que ens està relatant una cosa com de forma molt senzilla per explicar-nos una cosa com més enllà. És a dir, un relat que a primera vista pot semblar senzill que ella utilitza per explicar-nos idees més profundes, filosòfiques, morals i ètiques. Al llarg del llibre se'ns parla de molts elements, no només de la religió, també del paper de la dona, que per exemple en aquest món utòpic continua havent una distinció de gèneres, els homes estan sempre allà, les dones no apareixen pràcticament i ho comenta en algun moment fins i tot la protagonista, no? Però sí que parla d'aquest paper potser més de la dona i sobretot és molt interessant que justament la protagonista, la dona virtuosa, la dona que es planteja coses, que es reflexiona, que es qüestiona el món, és una dona. Ara això és molt important i que de fet li presenten com a molts pensadors per a que vagin a ajudar-la i acabar decidint-se per una dona. Que és ella mateixa? Bueno, sí, però és una dona. I això fa molt interessant, sobretot, de nou, per l'època. Crec que és un llibre que si simplement llegim perquè una ciència-ficció no ens agradarà. Crec que és un llibre que ens agradarà si d'una banda busquem o ens interessa potser aquests inicis de la ciència-ficció, si ens interessa perquè ens crida l'atenció, no? El fet de que si era un segle escrit en el segle XVII, però no crec que sigui per tot el món. De nou, crec que sobretot pot agradar molt a aquella gent que ja té un coneixement o una base sobre filosofia, sobre història de la ciència, perquè pot arribar a entendre com de trencadors eren els pensaments que ella estava tenint en aquell moment en aquests àmbits. Jo no en tinc ni idea
i per tant, tot i que sí que he gaudit de lectura, una pregunta interessant, crec que si hagués sabut més d'aquests temes l'hauria gaudit encara molt més. De fet, vos deixo un article, si vaig de l'Avens, que vos comenta un poc també aquests elements, no? Com vos dic, a nivell en quant a filosofia, en quant a això de la ciència, en quant als pensaments racionals científics i filosòfics, com d'important va ser que ho presentés d'esta forma, no? Com els trencadors eren realment per a l'època i de nou vinguent d'una dona, estem parlant del segle XIX, del 1600. En definitiva, a mi és un llibre que m'ha agradat, és un llibre que he gaudit, crec que és un llibre molt interessant, crec que és molt important el fet, no només que el tinguem en català, sinó que el tinguem en 2 edicions acabades de publicar, les 2 el mateix any, per tant demostra que és un llibre important, no només per l'obra, sinó també per l'autora i pel que va significar en el seu moment. No sé si vosaltres l'heu llegit, no sé si us el recomanaria a tot el món que el llegiríeu, però realment si vos crida l'atenció, si vos pareix curiós, sobretot agafeu-lo ja sabent que aneu a llegir, que és un llibre filosòfic, que és una història filosòfica, que no és una història d'aventures, no és una història galàctica, és una història de ciència ficció com les coneixem. Però és molt interessant, de veres, molts elements. A mi em feia, clar, des del punt de vista contemporani i modern, n'hi havia molts elements que a mi em pareixien divertits. I sobretot, a mi em pareix un llibre molt imaginatiu, la imaginació quan era la dona aquella, em pareix fantàstic. I sobretot m'ha agradat molt també els preludis, perquè m'han d'afegir tots els preludis que van ara ja variant i demés, i té fins i tot un preludi dedicat a les dones, diguem, això és per a les meves dones lectores, i va ser un preludi molt curiós també, molt clar, la senyora esta, de veres, em va sorprendre. I finalment també l'edició que tenim de Duna Llibres és fantàstic, com sempre. D'una banda tenia la traducció d'Anna Llisterri. Al principi hi havia moltes notes a peu de pàgina, ja sabeu què opine, no anem a repetir-m'ho. La correcció va a càrrec d'Álvaro Muñoz i Pepe Arabí, i aquestes il·lustracions precioses a càrrec de Jenny Espinosa. I digueu-me, vosaltres ja se l'heu llegit, vos va cridar l'atenció, se el voleu llegir, deixeu-m'ho com sempre tot en comentaris. Si vos ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriveu-vos al canal i ens veiem al pròxim vídeo.